us donarem uns trucs per la B baixa i la B alta. B. Vos preguntareu què és això. La B a les Illes Balears es pronuncia tancant els llavis i l'aire surt disparat. A Balears, la B baixa es pronuncia fregant les dents amb el llavi inferior. No siguis ruc i posa B baixa al llavi. Prova a posar B baixa. Aguantar va amb la panxeta en castellà i en català va sense. Canviar, si va amb la B alta, ho hauré de canviar. No siguis alta i posa cavall B baixa. Dos, un... Bon dia, soc en Miquel de Segons. Home... No m'ho puc creure, no m'ho puc creure. Més això. Sí. Vinga! B. Ah! Bé. 3, 2, 1... Hola, soc en Miquel de Segons B. Ai, mira! Tio, por favor! Som de segon B. I jo soc en Miquel. tu eres Olivia. No, a Balears. Balears. Has dit Balears. Vinga. Perquè és com si... Perquè es llama... Segon B. Segon B. Vinga, 3, 2... Hola, soc en Miquel de Segon B. Jo no ria. No m'ho puc Jo no creure. ria. Penjaré això, penjaré això.